Aquest cap de setmana us proposem que viatgeu al continent americà sense sortir de la ciutat. Si voleu gaudir de la gastronomia i la cultura d'Argentina, no podeu deixar de passar pel Port Vell. Mentre que si el que voleu és una bona dosi de ball, l'artèria paral·lel us acosta a Tango Seducción. Ben a prop, el Moll de la Marina celebra el Dia del Brasil. 12 hores de música, dansa i activitats gratuïtes que de ben segur us transportaran a les millors platges cariocas. És el torn de l'Hora del Jazz. Les millors propostes de música moderna posen la banda sonora a la plaça de la Vila de Gràcia, amb concerts gratuïts per tota la família. I en el marc del Dansalona no us podeu perdre The Vinegar Dances, un espectacle que recrea el particular univers d'Eduard Gori a l'Almeria Teatre. La tria és vostra.